drets i deures en l'àmbit escolar. Dins d'un àmbit escolar n'hi ha una sèrie de drets i deures i estan regulats per una normativa. Tothom ha de respectar aquests drets i aquests deures. Comencem parlant de la normativa. La normativa vol dir que n'hi ha un seguit de lleis que defineixen els drets i deures de l'alumnat. La normativa està legislada per unes lleis. En concret, aquí a Catalunya tenim la llei 12/2009 d'Educació i el decret 279/2006. Són lleis i decrets que estan publicats i que són oberts per a tothom i que tothom pot consultar. Anem a parlar dels drets. Quins drets? Hem fet un resum, no parlem de tots, perquè aquests són els més bàsics, els específics, els més importants. Quins drets té tot alumne? Doncs el principal és que tothom té dret a rebre una educació de qualitat. Un altre, accedir en condicions d'equitat i de manera permanent. És a dir, que tu pots accedir al tipus d'ensenyaments que són obligatoris d'una manera similar, sense discriminació, tu pots accedir igual que tothom i de manera permanent. Avui en dia, l'educació obligatòria aquí a Espanya és fins als 16 anys. És a dir, de manera permanent, tu pots accedir. Un altre dret, rebre una formació que desenvolupi la seva personalitat i s'adapti a les seves necessitats. És a dir, els estudis han de tenir en compte que l'alumne pugui desenvolupar-se correctament tant a nivell emocional i personal com segons les seves necessitats. No tothom té les mateixes necessitats. N'hi haurà alumnes que tindran unes carències que s'hauran de potenciar i n'hi haurà també alumnes que tindran unes potencialitats que s'hauran d'adaptar. També tenen dret a ser valorat objectivament. Això vol dir que no es pot valorar de manera subjectiva, que seria el contrari. És a dir, sense unes proves regulades, pautades, d'una manera justa. Un altre, respectar les seves conviccions morals, religioses i ideològiques. Què vol dir això? Doncs que tothom té unes creences, que tothom té unes maneres de procedir i que s'han de respectar. Dins de l'escola hem de respectar ideologies, religions diverses. Qualsevol condició té cabuda dins de l'escola. També té dret a la seva seguretat i protecció, està claríssim aquest dret, i dret a la participació i a estar informats. Tu, dins de l'escola, pots ser nombrat, per exemple, delegat, pots participar dins del Consell Escolar. Dins del Consell Escolar hi ha una sèrie d'alumnes que et representen i, a més, has d'estar informat de totes aquestes decisions. Deures, perquè clar, parlem de drets, però també tenim deures. El primer, assistir a classe i participar en totes les activitats formatives. Totes. Una excursió és una activitat formativa? Doncs efectivament, una excursió és una activitat formativa. Imaginem que anem al teatre, doncs és una activitat formativa. Imaginem que fem una cursa, doncs també és una activitat formativa. I s'ha d'assistir. Torno a recordar que l'assistència és obligatòria fins als 16 anys. Respectar els altres, les instal·lacions i el material. Respectar vol dir no fer malbé, no trencar, cuidar fins i tot. I acatar i complir les normes de convivència. Tots els centres tenen unes normes de convivència que estan recopilades també en una sèrie d'informes, les anomenades NOF, normes d'organització i funcionament del centre. I l'alumne té el deure de complir aquestes normes. I ja saltava de diapositiva, doncs aquí acabaríem aquest tema. Moltes gràcies per la vostra atenció.